Consilleros ben complis de Rasalvo Ferenca, xiques d'espenta, de cap a peus ben parits. I així estem en lo carrer, cantant la nostra cançó, cançó de pau i voler, que és un gros molt fester, és del por la comissió. Estem a l'any 1977, un any on el món es va lamentar de la mort de dos mites del cinema, Charles Chaplin i Groucho Marx. Pel que fa al panorama musical, molts van lamentar la mort del rei del rock, Elvis Presley. A Espanya se suprimeix la censura cinematogràfica i queda enrere les excursions a França per a veure pel·lícules com L'últim tango a París. Annie Hall, de Woody Allen, s'alçà com a triomfadora la nit dels Oscars. Per altra banda, tenim el cas més proper on els realitzadors espanyols comencen a fer un cine més compromès i més experimental com El Puente, de Juan Antonio Bardem, i Tamaño Natural, de Berlanga. Destaquen publicacions que naixien com El Jueves, que en la seva primera portada exclamava «Espanya va de culo». Pel que fa als esports, Ángel Nieto guanya el seu sisè títol de 50 centímetres cúbics i es proclama a la vegada campió d'Espanya de 125. A Mestalla, un jugador del València està de moda. Tot el món es rendeix al màxim golejador del moment, un argentí anomenat Mario Alberto Kempes, però que tots coneixien com el Matador. Però aquest any de canvis en el que bufaven els aires de llibertat i en el que tantes i tantes coses passaren, també serà recordat per un fet molt important per a tots. A Espanya es celebren les primeres eleccions democràtiques des del temps de la Segona República i on Adolfo Suárez resulta elegit primer president de la democràcia. A València, el 9 d'octubre es reuneixen 500.000 de valencians reclamant un estatut d'autonomia. Estatut que s'aconseguiria 3 anys més tard. En aquest terme començà el que s'anomenà la Batalla de València, el conflicte identitari que va enfrontar a la societat valenciana en la transició democràtica espanyola. Mentrestant, a Silla, un grup d'amics es reuneix clandestinament de tant en tant i pensa formar una comissió fallera diferent del que hi havia, començant d'aquesta manera la història de la falla Port de Silla. Així hi havia una inquietud per la forma, pel sistema polític, per tot el sambori este. Allò m'emprengué com una cosa d'amics. Tots els dissabtes i jo almoçàvem junts i tinguérem una idea d'això, de formar allí una falla. Però volguérem donar-li el talante i el color que tenia que tindre. Parlàrem, buscàrem gent i quan ja teníem prou gent, doncs anem a provar. I d'ahir va ser la idea de fer la falla. Feia falta una regeneració del món faller. Volíem que s'acabara la dictadura, volíem que s'acabara, que hi haguera una llibertat d'expressió, que se pogueren dir les coses i que allò funcionara. D'ahir naix la falla al port. Començàrem allí en un saló que ens deixaren, que és l'Hotel Line. En aquella època tot estava prohibit perquè suposa que era la por al canvi i a lo que venia, no? I al Montalbà, que és el que estava de president, l'autoritat el quedarà diverses vegades perquè ell no podia fer reunions de més de 2 persones perquè això estava prohibit. Tinguérem problemes, inclús amenaces de prohibicions, de negatives de permisos, això és el que jo recorde. I després ja és quan tinguérem un poc de diners, és quan alquilàrem l'autèntic que segueix encara sent el casal. Al corral de les vaques. Entraves allí res. Taulada d'oralita, quan ploia te banyaves més que ahir en el carrer. I després entraves, fèiem una barra de mar i estava el pessebre, que allí el pessebre era per ficar les botelles buides. Els valors i els fonaments que va constituir la nova comissió era un poc sobrepassar les funcions que aleshores tenien les falles, que era una funció simplement lúdica,
i dotar-la d'uns continguts més participatius, culturals, una altra manera d'entendre el que era l'associacionisme faller, el blusó que portaven, trencant el tradicional vestimenta fallera, la incursió de la quatribarrada. Clar, allò va ser un reclam per als que militaven partits d'esquerres i teníem aquest tarannà nacionalista, allò va ser un revulsiu. N'hi havia gent de tota la classe, n'hi havia gent de tots, però la majoria eren d'esquerres. Des de fora jo veia la Falla una ideologia d'esquerres, democràtica al 100% en quant a les manifestacions d'eleccions de càrrec, de transparència i sobretot la vessant nacionalista. En aquella època estàvem en la batalla de València. La regió valenciana, País Valencià, la bandera en blau, la bandera sense blau, i això hi havia un debat. I la Falla del Port, des del veïnat que no érem fallers, que no estàvem dins, però estàvem organitzant-se políticament, la veiem la nostra Falla, darrere d'un monument, hi havia un missatge crític que no es criticava què passava a Madrid o què passava a València, es criticava la gestió política de Silla. Des del meu punt de vista, la Falla Port juga un paper molt important durant la transició, perquè marcar una referència dins d'un món molt arcaic, molt poc natural, molt encorsetat i trencar moltes normes en aquella època. Se van fer un munt de coses, per mi sí que va ser molt important perquè va ser un cultiu d'il·lusió, d'agrupar gent de totes les tendències i de totes les edats per tal de créixer. Nosaltres ho hem passat prou mal, perquè inclús anant pel carrer ens deien algunes persones, algun escrimat, ens deia tot el que trobava. Ens diuen comunistes, que si érem renegats, que si catalanistes, i tot per el mateix, per la dichosa bandera i la llengua. Bueno, això era que per la gent que parlava, que no ho sabia el que hi havia dins, no ho sabia. Perquè moltes voltes que anaves pel carrer a ficar banderes. I n'hi havia d'ell que eixia a les 12 de la nit i si me fiqueu ahí la quatribarrada sense el blau, no la vull, ni veu-la. Això eren altres coses de poca cultura. La ignorància és molt dura i molt cruel i molt perillosa. La ignorància fa que quan opines insultes i ofengues. Això és el que ens passava en aquell entonces, que quan opinaven sobre nosaltres era sempre a base d'això. Per por t'insultaven. La primera fallera major fue en Amparo Peris Mas. Parlàrem amb el pare, jo parlé amb el pare, en Arturo, i li vaig dir això, ja. Fem la xiqueta fallera major? Digué que sí i tirarem avant. Ha sigut un estandard per a la Comissió del Port, la família esta. Sobre la presentació farem allí un quadre sobretot també relacionat a la bandera. Es començarem a buscar botelles de plàstic, les pintarem i farem una quatribarrà i l'escut de València. Crec que fos un èxit, prova d'això és que ens donaren el primer premi de presentació. Els mètodes de finançament s'ha començat, com es comencen totes les falles, pel veïnat, no en el càntic de l'estoreta, però quasi aplegant-hi. I per fer-lo que nosaltres volíem feien falta diners. Total, que jo me n'anem un dia a Madrid i resulta que vaig veure un amic meu, que era el conde de Salamanca, i dic, si mos donares una moto, nosaltres la rifaríem i arreplegaríem diners. Home, donar! Dic, no, a preu de cost. Deixa'm-ho-la a preu de cost i te la pagarem quan fem la rifa. Li fèrem en el taller meu un suport i la clavàrem dalt de la grua, la il·luminàrem bé i m'emprenguérem a rodar per totes les festes de poble que havíem per ahir. És on traguérem molts diners
i tinguérem prou per fer la falla i per fer molta festa el primer any. Fèrem més quilòmetres en la grua que feu la grua treballant en les rifes de la falla. El primer any guanyàrem el primer premi gràcies a l'artista faller, que fou Cases, que ens volia fer una falla un poc estrambòtica, més a banda plantar-la al tombe, que això així no es coneixia. Així la gent era 4 ninotets i s'ha acabat la festa. Ja presentàrem una falla en un poc de trellat, en un poc de crítica. Ficar allí un monument a comparació de les altres falles, que era gran, i la festa que fèrem, entonces la reacció va ser molt bona, perquè a l'any següent s'apuntà moltíssima gent. Primer molta gent ja d'edat, i després ja m'emprengué la gent jove, i agradàvem una muntona de gent jove a muntó. Que avui passa el mateix, hi ha molta gent jove. Tota història té un inici i la Comissió del Port va marcar un abans i un després en la crònica més contemporània de la població de Silla. La creació d'aquesta comissió es convertí en el paradigma del posicionament ciutadà front al franquisme que encara perdurava al poble de Silla i a aquella Espanya ja llunyana. Naixia una falla diferent, amb la intenció d'oferir al món faller una identitat pròpia i innovadora i que trencava rotundament amb tot el que s'establia fins a aquells moments en la cultura fallera. Un projecte utòpic anomenat Falla Port. Un menut nucli de gent fallera que venia de distints carrers de Silla, les Eres i Planells, del Port i de Sant Josep, de la Replaceta i del Toll. Fou en eixe moment, en eixe precís instant, quan un acte aparentment sense importància marcaria la vida de molts fallers que han estat, estan i estaran. Veureu que no duguem el mateix tratge que du tot el món faller, aquell tratge de torero, tinguérem que ficar-nos molt durs perquè allò no ho autoritzava la Junta Central Fallera de València, els titots, la Junta Central Fallera dels titots que diuen. Això de portar una brusa, que totes les falles portaven, la meva opinió, xaqueta de Curro Jiménez, doncs nosaltres no ho veiem bé. I tinguérem problemes en la Junta Central Fallera. Va ser un que parlava, que va ser l'abuelo, sent va dir, ¿qué pareixereu en brusa? Pues tots diguérem, va, pues a brusa, ara. I m'aprenguérem i ara, tots brusa tots. La gent del camp, si tu mires, sempre porta la blusa ratllada. Era la de treball i la blusa negra, la blusa de vestir. I que millor que la del Tribunal de les Aules. Calcule que serien enveges de veure que havies així, portaves una vestimenta diferent, no sé, com a que volies donar-los alguna lliçó, quan ells anaven en el típic tratge que no sabies això, no sé d'on venia, perquè unes borles ahí penjant en un costat, que jo no sé, i després una jaqueteta curteta, que dius, pues, no sé això d'on s'ho han tret, perquè clar, si miraves un poc la història i això, i els llibres, pues no els has vist mai així vestits a ningú valencià. No pareixien que eren falleros, que aquesta roba no era de falleros. I les altres falles portaven roba de Curro Jiménez, la jaquetilla de Curro Jiménez. Quan eixes per passacarrers, que te dien barbaritats, te dien cosetes, recorda'm cabalgates on se vestien i se burlaven de nosaltres, de la gent del port, però bueno, penso que són coses que al final se tenen que deixar de costat i tirar endavant, perquè el temps, per sort o desgràcia, fica cada un en el seu lloc i dona la raó a qui la té que tindre. Tinguérem que plegar a l'extrem d'involucrar a moltíssima gent, com fon la falla baix la mar de Dénia, com fon la falla del Mercat i la del Castell d'Aixàtiva, com foren dos falles de Torrent, com fon la falla La Rambleta de Catarroja, vingueren dos falles de Borriana, que tots volíem que hi haguera una llibertat, que els pobles tingueren també dret a pertenèixer a la Junta Central Fallera, que allò era impensable. Alguno
en el congrés que feren i se mateix any digué vestimenta valenciana i ho aprovaren. I està com a vestimenta valenciana, perquè la vestimenta valenciana no esperaven que fos la blusa de l'Horta. Entonces després ficaren problemes en Junta Central i tingué que intervindre el Josep Lluís Albinyana i digué no, vestimenta valenciana si la blusa que porta el Tribunal de les Òbvies no és valenciana, que vinga d'avui que ho veja. Tinguérem tota la problemàtica del món i al final tinguérem que acudir a les mans del molt honorable don Josep Lluís Albinyana i Olmos, el primer president que tingué la Generalitat Valenciana. I ell es carregà aquella Junta Central Fallera, ficar una Junta Central Fallera democràtica, és quan s'ha aprovat totes les falles dels pobles tenien també els mateixos drets i les mateixes obligacions que les falles de València, i fon, no sé, d'alguna forma, una apertura al món de la democràcia. Gràcies a la nostra valentia, este fet s'ha normalitzat. El temps, cada un el posa en el seu puesto, i nosaltres entonces érem els esmalts de la pel·lícula per portar la blusa. I ells havien de portar el traje fallero, el de torero, i ara tots porten la blusa quan no porten el traje que no se sap de lo que és, però bé. La festa ha evolucionat cap a uns altres patrons. De fet, uns han passat des del traje estrany, tipus carabat, cap a una indumentària molt més lluïdora, molt més apropiada, i en canvi la falla port s'ha mantès constant durant tot aquest període. Per tant, l'evolució anava a continuar perquè era evident que allò no era una tradició. Jo penso que sempre n'hi ha que dur el mateix, no n'hi ha que canviar per res. I els tratges que se fiquen ara de mocaori, xalequet i bermudes, que dic jo, pues, això a mi no m'agrada. Jo no m'imagino a mon pare així, la veritat. I al meu fill, pues, jo blusa negra i pantaló ratllat, sempre. Portar la brusa sí que penso que pot haver contribuït a que el món faller siga més valent, més reivindicatiu d'alguna forma. Jo no me veig en una altra indumentària fallera que no sigui la meva blusa negra, el meu pantaló ratllat i la meva faixa. I quan va ser el present infantil, pujarem una barca entre els amics de la falla, la muntarem allí per l'escala, enmig del comedor, no? Perquè era el típic de la brusa, el port i demés. I Isabel Ruà tingué una idea que va ser fer un escrit sobre la brusa i en un moment donat me donava compte que la gent d'altres falles, que tant ha criticat a la brusa, s'arrimava a llegir l'escrit i davant de la brusa feia una reverència per poder llegir-ho i tornava a alçar el cap. I per fi algú ja li ha fet justícia a aquesta prenda tan nostra i tan autèntica, no? I l'expressió de la nostra gent major quan va veure l'escrit va ser supersatisfactòria perquè d'alguna manera els havies reconegut tot l'esforç de molts anys de reivindicar aquesta vestimenta. La veritat és que aquestes coses, el temps i la casuística te donen l'oportunitat de que no és que una vengança. Jo crec que el tio Martínez, allà on estiga, estaria descollonant-se segur. No podien contar una història de la falla Port i no ressaltar la figura d'un home que va fer del ser faller del port una forma de vida. Persona incansable, estant present a cadascuna de les activitats que feien a la falla, així com sent l'impulsor de moltíssimes més. Un home que contava tots els elements i valors que representen la falla Port. Sentir de l'amistat, la cooperació, el sentiment i el voler dels valencians per als nostres costums i tradicions i un treballador incansable, que per a molta gent major va ser el que verdaderament els ensenyà a ser fallers. Sens dubte, un aprenentatge d'un valor incalculable. Estem parlant de Vicent Martínez i Mengual, més conegut com l'Abuelo Martínez. Jo diria que fon l'alma, el cervell i el que ens dona forces a tots
per tirar avant en l'empenyo este. Si ell no haguera vingut a la falla, una vegada constituïda que estava a la falla, si no haguera vingut a apuntar-se i els que portava darrere d'ell, doncs jo m'imagino que la falla no haguera anat avant. Valencianista al 100% o a 1000 per 1000. Jo crec que l'abuelo era l'alma mater de la falla i és el que ho organitzava tot i el que ho tirava tot avant. La figura del tio Vicent jo la vaig a resumir en unes paraules que ell sempre deia i que per mi eren magnífiques. I és que el casal és un cresol de democràcia. Era el poder estar, encara que fora molt major, en qualsevol persona de qualsevol edat. Ell se ficava a l'altura i en el llenguatge de la persona en la que estava parlant. Igual tenia que fos el més milionari de Silla que el més pobret. Per ell, tots eren iguals, falleros. Era una persona que tenia unes idees revolucionàries en quant a la manera d'introduir coses noves en este món de les falles. I crec que era un home que anava avançat a la seva època. L'abuelo Vicent ha sigut una persona excel·lent. Una persona excel·lent, ha sigut en tot. En ajudar en tot. En tot. Ha sigut. Per mi l'abuelo Vicent és una persona molt culta per l'època, una persona molt carinyosa. Jo el qualificaria com una persona progressista, una persona dinàmica, una persona innovadora, una persona festera. A ell li agradava la festa. Mon pare podia treballar el dia Nadal, podia treballar un diumenge, podia treballar el dia del seu sant, podia treballar, però quan venien falles, mon pare es canviava de roba, se n'anava a la falla i no tornava fins el dia 20. Després de cremar-lo es tornava a casa. Era un home molt faller, molt faller. Molt faller. T'ensenyar als fallers del port i al poble de Silla com es podien fer les falles i com se devien de fer les falles i per què s'havia de luchar en les falles. Jo no tenia ni idea de ser fallero i ell és el que per lo menos a mi, és el que m'ha ensenyat el que se tenia que fer en una falla. Del veïnat ha sigut molt important el recolzament que ha tingut sempre. De fet, hi havia un alcalde del veïnat i tot, i Vicent Martínez li agradava tindre molt bona amistat perquè sempre deia que la festa, com esta festa sempre és de les portes per al carrer, quan no estigués ben avinguda en el veïnat, doncs lògicament no estem a casa perquè ho tens tot perdut. I això és una de les filosofies que, si te dones compte, actualment hi ha molts problemes en molts casals perquè ja ho perden. Es va ensenyar que una falla no és només anar a un lloc, plantar un monument i beure alcohol fins a caure de cul, sinó que és molt més. És recuperar unes tradicions, és portar-les endavant, és inculcar-les als xiquets. Aquesta solemnitat per fer les coses senzilles és el que sempre me recorda d'ell. Vaig dir que anem a bien i efectivament en tots els anys s'ha notat l'increment de la plaça del port. Coneixem la plaça de Sant Josep entre els caramelos que ens piden l'aplaudiment i l'adhesió incondicional de tota la gent de la plaça de Sant Josep me s'ompli el pit i pisca. Ui, el tio Vicent era un home molt dedicat a la falla, moltíssim. Ell estava tots els dies en la falla i fent faena per la falla i era el 100% falla i fallero, a tope. I ja t'he dit, com t'he dit anteriorment, si no haguera sigut ell, doncs no haguera sigut res. Igual te feia una cançó, que el contava un cuento, que el feia una paella, que muntava una obra de teatro. Ell, en ser per la falla, ell no tenia ni hores ni moments. Ell tenia el taller de cotxes i jo quasi tots els dies estava allí
fent preguntes, mirant-me, fent-me ell coses per mi per la donsaina, i jo el tenia, vamos, estava enamorat d'això. Sí. Ell ens feia els versos, ell ens feia les cançonetes que cantàvem en la murga, ell ho feia tot això. Jo crec. Alguna paella que feia que no podia ni menjar, i ja veig, i cosa. I esperant a dinar no podies dinar. Jo no hi havia paella ni res. Pues simplement llapissera, qualsevol tros de paper, i d'ahir treia un vers en una conversació de la falla o inclús allí en el taller mateixa, perquè jo treballava en el taller en companyia d'ell, se n'apujava allí al colomer que diem i allí en un tros de paper que pillava te feia un vers. Ho tenia molt fàcil. És que era impossible que la falla anara avant, si no haguera vingut el tio Vicent, el fill i la gent que portava. La feina que fèrem quan vingué el tio Vicent i tots els que ens portava va ser impressionant. D'ahir va ressorgir el que era la falla i la grandesa d'ella. Sí, el seu esforç i les seves ganes, això va ser el que portava l'essència de la falla. Els homes que ho abarcava tot. Eixa il·lusió per fer coses que ens transmetia, crec que era el més important, no? Que ell en aquest moment tenia. I el que realment potser te queda i t'impacta, no? Una persona major que vulgui ensenyar no sols els que estan en ell en aquest moment, sinó els que van a vindre, tot això llavors és el que potser més te queda, no? El més t'impacta. Per mi el referent que se queda era d'una comissió molt valenciana, d'intentar el tio Vicent Martínez aportar tot el que ell duia de les falles de València, que era moltíssim, perquè ell era fallero en el barri del Carmen, i es començar, i una persona que es comença a ensenyar, des de voler agrupar tot el que fora cultura que entrara en la falla, sempre que fora progressista, perquè era una persona molt oberta i molt jove, d'espírit molt jove. El moment més emotiu de la figura del tio Vicent possiblement fora quan ja no estava viu, perquè reconegui el que van empezar en aquesta comissió. I ha sigut la primera vegada que es va fer un homenatge d'aniversari i el tio Vicent no estava. Aparegué unes fotografies en una pantalla que era una presentació i la veritat que va ser emocionant, perquè fins que no estigué ja a la falla, encara que ja estava major i passava poc, però fins que realment no estigué, jo realment no va saber el que havíem perdut. Bé, doncs t'emportaves un premi, i ell plorava i tot, el content que estava i l'alegria que tenia damunt d'ella. Penso que és una persona importantíssima, un fill predilecte d'este poble, que crec que no s'ha donat el reconeixement merescut per part d'autoritats i per part també de la comissió, sí, perquè més no li han pogut donar, però un poc més de reconeixement sí que se mereixia. Per a la Falla Port, l'ús i promoció del valencià sempre ha sigut, des dels seus inicis, és i serà una prioritat, sent una de les falles pioneres a València en utilitzar i normalitzar correctament la llengua. És per això que se senten especialment orgullosos dels seus reconeguts i premiats llibrets, que ja són un referent a la literatura fallera, a més de vehicles conductors per portar a cada casa un trosset de la nostra cultura i reivindicar la importància que té poder expressar-se en llengua pròpia, ja que és una senya d'identitat del poble valencià a la qual s'ha d'estimar i mai renunciar. El futur del valencià va molt lligat al futur dels valencians. Si els valencians no ens sentim valencians i dimitim com a poble, el valencià a poquet anirà reculant i anirà desapareixent davant del castellà. En canvi, si els valencians augmentem la consciència de ser valencians i, sobretot, si volem dirigir la societat valenciana, en aquest cas el valencià tindrà una funció important, social molt important, i a poquet anirà augmentant l'ús social i també anirà augmentant la qualitat del valencià públic. Crec que aquesta comissió ha lluitat des dels principis
per aconseguir-ho i crec que gràcies a això estem on estem. Mos ha costat suor, mos ha costat molt, però pense que indirectament totes les falles mos han seguit la línia en aquest àmbit. Els llibres de falla cada dia són més importants, en part a comissions falleres que se varen atrevir en el seu moment a normalitzar la llengua. Els llibrets és el fundamental per contribuir a la llengua. La gent que s'ha apuntat i que va introduint-se i que va fent el llibret li va agarrant apreci. Totalment. Ixa és una de les motivacions de per què jo he estat tots els anys escrivint en el llibre de la falla. L'ortografia es va consagrar, es va incorporar a l'Estatut d'Autonomia i això la falla ja estava fent-ho 5 o 6 anys abans. En totes les manifestacions, cartelleria i sobretot el llibret incorporava ja aquest esforç de traduir i normalitzar ortogràficament, tant d'ortografia com d'estil, els textos que publicava. Les crítiques, per exemple, de la falla també són molt importants. Encara es dolen veure per ahir moltes crítiques en molts monuments fallers mal escrits. Per això no sé, devia estar prohibit. No sé. Calcule que en el castellà això no passaria. Si n'hi haguera un jurat, dirien fora. S'han fet moltíssimes coses, des de teatre en valencià. Recorde també que gràcies a la Falla del Port la carxofa se canta en valencià. Són moltes les comissions falleres que en l'àmbit cultural utilitzen el valencià, però també són moltes les que no ho fan o les que no l'utilitzen correctament. Però també sóc optimista. Si durant molt de temps moltes comissions falleres han anat canviant un poc la seva estratègia lingüística, per dir-ho d'alguna forma, jo penso que és possible que aquest camí que queda per recórrer es complisca. Ojalà puguem aconseguir que en tots els racons se parli el valencià. Gràcies a Déu la gent ja sap escriure, sap llegir. El problema, per exemple, quan jo anava a escola és que érem tots pràcticament analfabetos, ningú sabia escriure en valencià i llegir pocs, però escriure normalment ningú, érem analfabets. Avui en dia, per sort, sí que ja no són analfabets de la seva llengua. Cada vegada estem introduint més comissions i això sí que se nota molt en quan vas a replegar premis de llibret de la Generalitat Valenciana, veus la quantitat de comissions que estan peleant per la seva llengua. I en aquest aspecte crec que té un molt bon futur. Una volta ja totes les falles ja utilitzen el valencià normalitzat, pense que no n'hi ha que dir res. No n'hi ha que dir res, senzillament el temps fica cada un en el seu lloc i en el seu puesto. I per tant pense que n'hi ha que aplaudir-los per haver seguit el camí correcte. Si tens una llengua, tens que saber, la tens que normalitzar i, lògicament, tens que seguir les normes que te marca la Generalitat i complir-les. No entenc una altra manera de que la llengua aprofite per alguna cosa. Sempre hi haurà traves, perquè sempre hi ha organitzacions que volen, no sé, canviar coses, no entenc el per què. Però calculi que és perquè t'hauran tret rèdit d'algo, no sé de què, però els interessarà estar sempre parlant de la llengua. Trobar o arribar a construir un model lingüístic que ens identifiqui els valencians com a poble no és fàcil. Això és un producte històric que s'ha d'anar fent a poquet i que sempre hi ha coses solucionables i millorables. A més, sempre tots fem errors. Des d'aquest punt de vista, jo trobo que hem de fugir de la perspectiva que hi ha hagut vencedors i vençuts. Cada un ha de veure en què no ha actuat bé, rectificar-ho i, sobretot, hem de buscar la col·laboració entre tots els valencians. Això és necessari perquè, com a poble, tinguem futur. En la llengua sempre queda camí per recórrer, sempre, no sé per què. Jo trobo que el parlar de Sella és un parlar formidable, té moltes característiques positives i l'ideal seria que el valencià de les falles que estigui tan lligat com fora possible al valencià de Sella. Ha de ser un model digne, ha de ser un model correcte, però també ha de ser un model molt lligat al valencià tradicional. Si nosaltres volem que la llengua perdure en el temps, si la cuidem, si l'estimem, si la normalitzem, si l'escrivim, si la parlem, no hi haurà problema, els nostres fills sabran parlar valencià, sabran llegir valencià. Depèn de nosaltres. La llengua serà el que nosaltres vulguem que siga.
Els llibres de la Falla del Port jo trobo que són llibres que, primer que res, responen a les necessitats internes dels fallers. Els fallers, davant del llibre, el llibre té una sèrie de parts que als fallers els ha d'agradar, s'han de sentir satisfets, han de ser formatius i que distraguen. Jo penso que els llibres de la Falla del Port tenen qualitat tant en els escrits com en les imatges. I per tant trobo que són uns llibres que no solament són positius per als fallers, sinó que també agraden fora de la falla. Som una falla que està molt lligada a la cultura. A part dels nostres llibrets, que més que llibres de falla són publicacions anuals que contenen escrits de tal valor que arriben a ser comparats com en revistes d'estudi. Primer que res, per a mi això és una satisfacció. Qualsevol persona que es sent compromesa amb el seu poble, sempre que li diuen de col·laborar amb una organització valencianista, ho sempre sent satisfacció. I a més, és una falla del meu poble. Per tant, són dues satisfaccions unides. Se pot estar molt orgullosa dels llibres de la Falla del Port, independentment dels premis que ha pogut aconseguir la Generalitat. Per mi l'important és que des del primer any que existís premi de llibret a la llengua, a l'ús de la llengua, la Falla del Port ha estat. És a dir, per mi és el millor premi que té. Moltes vegades la gent associa falles a festa i cauen irremediablement en l'error de que les falles no són únicament celebració i festejos i que tampoc es redueix a la festivitat de Sant Josep. A la Falla Port, des dels seus inicis, s'ha dut endavant multitud d'activitats culturals, vertebradores i de recuperació de les nostres tradicions més importants com a poble, com la creació de la dansa dels porrots, o d'altres lúdiques, com el grup de playback, o portar a Silla nombroses actuacions d'artistes reconeguts. La Falla del Port va ser un element més. El grup de teatre, les associacions i els moviments estudiantils de l'institut, el moviment sindical de les fàbriques, les associacions de veïns, el CUIDES era el Comitè Unitari Democràtic de Silla, que era el que aglutinava tots els partits i tots els moviments veïnals. La Falla va ser un element més. No anem a dir que era el catalitzador de tots aquests elements, sinó que va ser d'aixòs 5 o 6 esclafits que hi hagueren d'inquietuds, d'associació de gent jove, gent de la fàbrica, gent del teatre. La Falla va fer el que les falles anteriors no havien fet. Les falles anteriors se limitaven a la Setmana Fallera i punt. La Falla del Port va fer la Setmana Fallera i moltes coses més, en sincronisme en tots aquests moviments que estàvem en la transició intentant lluitar perquè vingués la democràcia i que les llibertats i tot el discurs aquell que teníem de llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, País Valencià, tot això, la Falla sí que va contribuir, al meu parer. Gràcies a l'aportació de la Falla del Port de Silla sí que n'hi ha moltes tradicions que s'han recuperat i s'han mantès, inclús que han adoptat, són de dia a dia, que si no hagués sigut per la Falla del Port no s'hagueren recuperat. Que ha sigut una falla que sempre ha tingut una personalitat pròpia, no ha copiat res de ningú. Ha volgut sempre anar d'ahir el tema de l'equipatge o de la vestimenta, d'ahir moltíssimes coses. El tema de la Creu de Maig, que se va implantar, una falla que pogué traure al carrer la dansa dels porrots de Silla que s'havia perdut, una falla que demanà una fallera major, el que la carxofa de Silla es cantara en valencià, cosa que no s'havia fet mai, era mai terriera, una fallereta major infantil, en la presentació digué, o li demanava a Déu que la carxofa es podia cantar en valencià, que també s'entenia. Clar, o sigui, ha anat sempre un poc, com diria, davant de les tronades. Ha anat sempre tratant de traure el nostre, tratant de traure el poble, d'engrandir el poble i a la seva gent. Ni més ni menys, ni menys ni més.
la dansa d'Esporroig, i n'hi hauria després una escola i tot, però on no ballava la dansa d'Esporroig oficial, anava a la Falla del Port. És a dir, que n'hi havia un acte que venia alguna personalitat i tenien que anar volien ensenyar-li la dansa, una cosa típica del poble, pues lògicament la dansa oficial no podia anar perquè no podia, però la Falla del Port sí que podia i anava gratuïtament i li ballava la dansa. Que un dia del Cristo la dansa no eixia, doncs no passava res, la Falla del Port anava i la ballava i no passava res, gratuïtament i ja està. Sempre hem volgut, no sé, participar en tot allò i la dansa va néixer com això, és a dir, independentment que hi ha una dansa, nosaltres fem la dansa d'Esporroig, però de la comissió. Pues hi ha molts xiquets que ballaven la dansa d'Esporroig i diuen per què no fem la dansa d'Esporroig i si sim per fora per ahir, traguem un dineret? Pues vale. I el que eixien fora i guanyaven era per la Falla. I no volen deixar-se-ho. Una tradició que ja està d'un any per l'altre a parar-la ja. Cantaor, dansainer, tabaler, tot. Ja per enguany igual. El grup de teatre boira es va formar perquè havia una quantitat de gent que tenia unes inquietuds, sobretot per anar afiançant una miqueta l'ús de la llengua. Una de les formes que vàrem veure que podia més o menys funcionar i a la qual li teníem simpatia va ser muntar un grup de teatre. La veritat és que el teatre en si ha sigut molt important i hi ha hagut sempre gent molt bona, sempre, sempre. Ara igual, i en aquella època ells triomfaren i varen guanyar primers premis en els concursos de teatre que organitzava Junta Central. S'emportaren el primer premi d'obra, després de direcció, de primer actor. És que molt bé. Vàrem ser acollits per la Comissió del Port, que en aquest moment estava en el seu primer any. Es vàrem inscriure com a fallers de base i baix d'aquesta cobertura que ens donava la Comissió del Port, la Falla, anàrem a infinitat d'actes i representacions que vàrem fer relativament, crec que en prou bona fortuna. Home, la murga se va muntar, pues no sé, per reunir-se més en el casal, anar a fer el soparet, i també la idea la portar el tio Vicent, també, i de fer els instruments que ens fèiem de llandes, d'oli i tubos raros. Anàrem a Benetússer a fer un passacarrer, anàrem a les escoles de Sant José per fer un concert allí, si es pot dir concert, tot això sense cobrar un duro nosaltres. La Falla, el que guanyàvem era per la Falla. A València va 2 o 3 voltes a un concurs i quedàrem els segons. Entraven 2 i quedàrem els segons. Pues això era reunir-se, ho fèiem per reunir-se i fer uns soparets i anar-se'n de casa de vez en quan una tepa. I bé, sense ningú interès econòmic ni això, era per disfrutar. Amb el pas del temps, la Comissió del Port ha evolucionat de tal forma que s'ha convertit en una de les falles més nombroses de tota l'Horta. Una falla oberta, plural, on tot el món té cabuda, un lloc màgic on tots gaudeixen del fet de ser faller, deixant enrere preocupacions, problemes personals i ideologies. Tots aquests valors fan que aquesta comissió siga una original fàbrica d'autèntics fallers de llei, persones úniques, sillers de raça albuferenca. La Falla Port d'altres falles se diferencia, per a mi,
des de la meva visió de fallera, en què és una gran família. La gent que forma la falla del port és d'una pasta especial. Viu aquest sentiment de ser faller d'altra manera, és d'una forma més intensa. He viscut quasi tota la meva vida en la Falla Port, per a mi és una part de la meva vida. Té una forma d'enfocar la cultura valenciana diferent. Festa pot fer-ne qualsevol, però tractar a la festa i a la cultura, barrejar-les, esparcir-les per la gent de la comissió, implicar-se com s'implica en tants projectes, com s'ha implicat, fer uns llibres com els que fan, unes presentacions com les que fan, realment penso que no totes les comissions ho fan. Hi ha un sentiment i un arraigo molt diferent, no? I la innovació. Som una falla innovadora, puntera, i qualsevol canvi que hi ha al món faller sempre l'inicia la Falla Port. Jo, mirant el passat de la Falla del Port, el que més recordo són les nits en el casal, les nits de falles, que era, doncs això, el que han sigut sempre, una família, unes nits meravelloses, en tota la gent, de totes les edats. Ja no érem molta gent, però a poc la comissió anava fent-se més gran i la gent d'allí és que som una família. Sempre els moments de les entregues de premis, de quan estàs en els sopars, en els dinars, en companyia de la gent, en harmonia, els almorzars, en la gent major, que per a mi és una part com si fos més família, com si fos família. Un any també molt bonico i que també recorde molt va ser l'any del 10 aniversari d'esta falla, que jo per primera vegada passava a la comissió major i viure aquest aniversari de la manera que se va viure en aquesta comissió, contribuint en tantes coses, ballant la dansa d'Esporroig i tal, també el recorde com una cosa molt especial. Recorde que un any anàrem al show de Montleón. És que no paren, és que ells, encara que siguen de Silla, sempre estan de marxa. I tenim la Falla del Port de Silla. Va ser una experiència superdivertida. Gent jove, gent major, molt divertit. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies. I la cançoneta de A guanyar diners, i la cançó en la falla era increïble. Tot el món la cantava. A guanyar diners, on estan, a guanyar diners. Les violetes de quin color són? Violeta. Pues violeta, pues quin color té que ser i a guanyar 5.000 pessetes. Enhorabona. Va ser també molt emocionant per a mi fer el casal nou, va ser un treball, i inaugurar-lo i fer el casal que és l'actualitat avui, el casal, fer-lo, edificar-lo i construir-lo va ser també molt emocionant. Per a mi, el motiu fonamental que impulsa a treballar és la il·lusió. Quan tu vas a un lloc hi ha 500 persones, però et trobes com si estigueres a la teva casa, amb la teva família, amb el teu pare, amb la teva mare, amb els teus germans. Penso que això és el millor al·licient que pot haver. El motiu que impulsa a treballar de valent en la nostra comissió és que som una comissió que mai pot parar de fer les coses, i cada vegada millor, i cada vegada més grans, i cada vegada més espectaculars. Pues nos impulsa les ganes de la falla, el voler a la falla, perquè no és ser fallero, és voler a la falla el que importa. I vols que tot isca bé, i perds les hores allí que no et dones ni compte que estàs allí. Tots tenim moltes obligacions fora, en el pla personal, en el treball, però la gent ho fa no perquè jo tinc este càrrec i tinc que fer-ho. N'hi ha gent que no té càrrec i ajuda com el que més, o inclús més que els que tenen càrrec. És per l'amor que se té a la falla.
Jo penso que les noves generacions treballaran molt de valent per aquesta falla perquè des d'un inici les persones que mestres duen a la falla sempre ens han ensenyat a com fer les coses, ens fan sentir a gust en el casal i jo penso que això és un bon al·licient per a que la gent jove treballi per aquesta falla. Jo penso que sí, en la falla Port tots són necessaris, però ningú és imprescindible. Vindran noves generacions, tindran clar qui som i l'arbre podrà canviar de fulles, però mai canviarà les seues arrels. Jo crec que això se naix, no? Sí, n'hi ha gent que és fallera i sols va a la setmana de falles i jo sí, penso que és això de ser fallero, però ser fallero de veres és la gent que va tot l'any, que ajuda, que acompanya la falla. De moment ja la porten jovens. Jo crec que aniran agarrant-se més gent, poquet a poquet, perquè tampoc s'amuntonen, però jo crec que sí. Jo penso que sí que podem portar endavant, que ells ens ensenyaran moltes coses, però que podrem portar-la endavant igual o millor que ells. Per supost que millor. Comunicar a la gent el que s'ha fet i com ha sigut la falla, perquè tinguin sempre present que mirar cap darrere és bo també, de quan en quant. És feina dels que estem, dels que han estat, que ens han inculcat a nosaltres, inculcar-li ara a aquesta gent per a que seguisca en aquesta il·lusió. Jo penso que el sentiment tan especial que es desenvolupa al ser de la falla Port no té explicació ninguna, és el que tu sents, és el que al entrar per la porta del casal estàs com si estigués en casa, és com estar en família. Qui ve al casal i mos coneix se li apega, o sigui, diu, tio, és que això no m'ho podia imaginar que això passava dins d'un casal. I dius, és que passa això i molt més. Eixe sentiment el duguem ja des que entres. I com estem tota la vida, tant mon pare com jo, 38 anys, em penso que ja se du en les venes. Això de que n'hi ha gent que s'aborra i se'n va a una altra falla, jo crec que mon pare i jo no podríem fer-ho. Crec que som d'una manera de pensar que la falla per a nosaltres és molt i que no podríem, com bé ha dit Núria antes, borrar-se i anar a un altre lloc. Forma part de la teua vida, ¿sabes? És normal que tinguis aquest sentiment especial, que forme part de tu. És que està dins, és que és una cosa que està dins, i igual no n'hi ha paraules per a descriure-ho. Som gent de raça albuferenca. Som gent que se n'eixim de lo habitual i lo típic en lo que veiem en una comissió. El millor que m'ha passat en la vida és la falla esta. Hi ha altres falles que jo estic tocant de moltes falles, però esta és la més... En el cor la porto encara, des de 38 anys la porto en el cor. Jo animaria els que esteu en la falla del Port a seguir com va començar el Tibixant fa molts anys. Jo em penso que la falla del Port ha fet molt de bé a Silla. En general, totes les falles fan bé a la vida social valenciana i, per tant, vos animaria a seguir i a treballar i estar a gust, perquè quan es donen aquestes característiques, treballar i estar a gust és quan realment la vida val la pena. Que aquest és en un segon plan, però el coret el diu, hermano, mira, m'agrada comparar, m'agrada veure les altres, m'agrada veure, però la falla al Port és la meva falla. Punt. Tota la vida existirà que jo he sigut un dels fundadors de la falla més gran de Windy Ercilla. I, clar, els sentiments, jo vull que sempre la falla al Port sigui la primera i que guanyi el primer premi, això és així. Uno pot anar-se'n del port, entrar en el port quan vulgui, per deixar-lo de voler-lo al port, a la comissió del port no és indiferent a ningú. Doncs el que està i vol, el vol. De fet, està que jo a molt poca gent de la falla conec que estigui en altres comissions. No conec a ningú. Que tot el que s'ha treballat en aquests 37 anys que anem a complir, que tots aquests valors que ens han inculcat els fundadors, la gent que ha estat ahí i ha treballat en aquesta falla, que no se perguen, que la gent jove que ve darrere i que agarra el timó d'esta comissió, millor o pitjor, però que totes aquestes coses no se perguen. No sé, jo en un futur no puc veure un futur perquè no sé com va ser. Veig un present i el present m'agrada molt, com és la meva falla.
pues, que seguisca com és ara, inclús millor, que la gent que està ara, no majors del tot, però sí que ensenyen a la joventut per a poder seguir com ho estan fent ells, que és espectacular. Que continuem en la defensa del nostre idioma, que mai, per molt que canvia la societat, nosaltres tenim que ser fidels a les nostres idees. Que continuen endavant i que tinguin tots els èxits per enguany i per tots els anys que es queden per davant. L'únic que vull és seguir com han anat estos 30 i pico d'anys enrere. Si segueix així, jo crec que de categoria. Que es vegem tots estem així. Falles, el casal. Per molts anys? Per molts anys. Que esteu convidats. Som silleros ben complis de rasal boferenca, xiques d'espenta, de cap a peus ben parits. I així estem en lo carrer, cantant la nostra cançó, cançó de pau i voler, que és un gru molt fester, és del port la comissió. Som de la falla del port, una falla de bandera, de gent jove i festera, que a res li té por, i esperen del finat que el seu calor ens presti, i veureu que en les festes més boniques i completes vos farem per Sant Josep.